que demà com baixem? A veure si se te'n va l'avió per allà. No, perquè se té que voltar. Mira que ara estem baixant. Mira com se doblen les hèlices, mira. Has vist com s'han doblat totes? Per què? Totes les hèlices? Perquè baixa així, frena l'aire i baixa l'avió per avall. I per què vol que baixe? Mira, quin cortijo ahí, que gran. Està baixant? Sí. Mira els cotxes. Veu? Està baixant. Mira, quin camp de golf, tio. Mira! Això què és? Golf són guau. Mira, un camp de golf, mira que guapo. Això és un camp? Sí, un camp de golf. Cada vegada se veu més gran. Mira, cada vegada estem més baixets. A que sí? A veure si caem en la brossa. En la què? En la brossa. En la brossa no. Mira, ja n'hi ha de picar, allà. Ja, ara sí que baixem ja pressa. Abans tu per frenar, ara. Ah, que sí que caem en la brossa. Mira, que quasi toquen terra. Quasi toquen terra. Ara baixa, presa. Mira les hèlices. A veure tu mira les hèlices. Ara, quasi. Ja hem baixat! Quasi ja tocarem terra, ara. Mira. Ara. Mira. Has vist com ara sí que... Has vist ara com sí que s'alcen totes? Has vist com s'alcen totes ara, les hèlices? Les veus com s'alcen totes? Això és per frenar ara. No es que vaya presa, Dani. El problema es que antes no se notaba. Yo ya me va a Para. Dani, antes en el aire, ahora en el doble de presa que va ahora. El problema es que no se nota. Pues así va el sol. ¡A por ellos! Ahora sí. Deseamos encontrarles a todos ustedes de nuevo.